Visc en una casa color rosa i tinc amics presumits. M'agraden les supernenes i en la... Som la Reis Roca i la Núria Torralba, això és Llepafils i aquí estem per parlar de moda. I tinc amics presumits. M'agraden les supernenes i en la banda em fan bugir. Hola a tots i benvinguts a un nou programa. Avui us portem una xerradeta sobre un tema que creiem que és molt interessant i del qual molta gent està parlant. Exacte, Núria, perquè jo últimament no paro d'escoltar la demanda de realities en català, que torni el 3XL i que doblin nous animes en català, que si s'ha de crear més entreteniment de qualitat en el nostre idioma, però i què passa amb la moda? Té lloc en tota aquesta demanda? I el més important, es pot parlar de moda en català? Bona pregunta. Parlar? Sí, no? Suposo. Clar, sí. Clar que s'hi pot parlar en català, no? Sí, ningú ens ho impedeix, està clar, però tenim el vocabulari necessari, tenim qui ens inspiri a fer-ho, tenim referents, continguts, marques, tenim alguna cosa que desprengui moda en català. Veig per on vas, però espera't, perquè abans saps què toca, no? Va, vinga amb les notícies. Levi's també suma a les marques que amplien horitzons amb una nova col·lecció d'articles de casa. S'estrena amb una tira de 100 peces amb etiqueta sostenible. A més, coneixem una nova col·laboració, però aquesta vegada molt peculiar. Uniqlo s'associa per 4 anys amb el Museu del Louvre i anirà traient a la venda samarretes i dessuadores amb gràfics inspirats en els grans quadres del museu. Burberry entra a l'índex d'igualtat de gènere de Bloomberg, un reconeixement que otorguen a les empreses que cotitzen en borsa i compleixen els requisits de transparència en les seves pràctiques i el compromís amb la igualtat de gènere. I per últim, heu de saber que aquestes últimes setmanes, com si no hi hagués més temps durant tot l'any que ho han hagut d'acumular en menys d'un mes, hem tingut tant la Setmana de la Moda de París com la Circular Sustainable Fashion Week de Madrid, organitzada per la Asociación Moda Sostenible Madrid o MSMAD, i el Barcelona Fashion Summit 2021, que per si us ho pregunteu, aquests dos últims esdeveniments bàsicament són un cicle de xerrades sobre la moda sostenible, que han durat els dos entre 4 i 5 dies i cada jornada ha hagut uns professionals diferents que han parlat sobre el futur de la moda sostenible i el present. Em sembla molt guai aquests dos esdeveniments de Madrid i Barcelona de les xerrades sostenibles, que no he vist cap, però perquè m'he tard, Núria, és que no m'informes a temps. Però el que jo volia comentar també, que no sé si has vist alguna de les desfilades de la Setmana de Moda de París, a mi el que m'ha cridat molt l'atenció és una firma que es diu Yuima Nakazato, no sé si ho he dit bé perquè és un nom japonès. Sí. Per què no? Que el guai és que no utilitza fils, sinó estructures tridimensionals creades a partir de proteïnes i no sé què altres mogudes que em fan patar el cap, però que em semblen espectaculars. Sí, té pinta, vale. No, o sigui, no l'he vist, però havia sentit algú a parlar sobre aquesta firma japonesa, que pel que dius tela, o sigui, molt bé, no? Sí, feu-li un cop d'ull perquè crea peces espectaculars. I vinga, va, entrem en matèria. I començaré llançant una pregunta i que l'agafi qui vulgui. Si ara et dic que nombris una icona de moda que s'expressi en català, a qui diries? Sé la resposta, he de confessar, perquè hem preparat bé el programa. Però fa una setmana, sincerament, jo suspenia aquest examen, perquè no crec que te n'hagués sabut dir cap. A més, és que no se m'acut ningú, diguéssim, autodeclarat com a creador de contingut de moda en català. Realment, només tu, senyora Reis Roca. I poc més, potser la típica amiga que tenim tots que vesteix superbé i dona la casualitat que parla en català. Però, si no... Exacte. Jo és una pregunta que m'he fet bastant i només m'ha vingut al cap una persona i una mica de rasquis. Aquesta persona és en Marc Giró. I sí que és algú que ha estat relacionat amb la moda i ha tingut seccions a la tele on en parlava, però siguem sincers, que només em vingui una persona al cap i que a més tampoc és que avui en dia estigui molt activa en aquest sector, em sembla molt fort i molt crític. Bueno, però a veure, o sigui, no pot ser. Algú més ha d'haver-hi, sí o no?
Sí, tant de bo. I en sèrio, comenteu-nos els vostres icones de moda catalanes perquè estem en busca i captura. De fet, vaig plantejar aquesta mateixa pregunta als compis del canal Malaya, ja que suposava que al ser un ambient molt consumidor de contingut en català serien capaços de treure algun nom. I bueno, aquest va ser el resultat. Primer em van dir en Tomàs Molina, per no sé quin vídeo que va fer explicant com utilitzar una americana. Vale, però és que no te l'accepto, vull dir, Tomàs Molina, ens l'estimem tots molt, referent a Catalunya, molta gent el votaria com a president, fins i tot suposo, però no, vull dir, en temes de moda, no pot ser, va, següent, next. Clar, o sigui, és que veieu lo malament que estem? Això sí, també, és que fatal, va sortir un altre nom que em va semblar molt interessant i era el nom de la roba, de la marca de roba La Pugna. És un projecte autogestionat localitzat a Barcelona i que comunica en català a les seves xarxes, que jo no el coneixia, però em va cridar molt l'atenció. Sí, jo sí que el conec, està molt bé, perquè és el que tu dius, hi ha moltes marques, fins i tot que són de Barcelona, però que no comuniquen en català. I diries, per què? Va, vull dir, no costa res, a més arribaràs, no sé, més al teu públic, no?, que és el d'aquí, però sí, i si no sabeu de què us estem parlant, busqueu-los a Instagram perquè realment el contingut que fan és molt guai i la marca és sostenible i, no sé, a mi em va semblar que tenia molta personalitat, és molt guai, La Pugna, busqueu-la. I per altra banda, també em van comentar la Juliana Canet i els seus modelets fets a mà per sa mare, que sí que són supermonos i tenen molt de rotllazo, però també em va generar un sentiment de no, vinga, ha d'haver algú més, sisplau. No pot ser que la Juliana ho acapari tot a les xarxes en català. Sí, tal qual, o sigui, vale, sí, és la capa indiscutible per molts motius, però va, necessitem més persones. Gent amb estilazo, per favor, sortiu a la llum. Exacte. Però atenta, perquè l'últim nom que va sortir sí que em va semblar molt interessant. Marta Pontnou, assessora d'imatge, articulista núvol i tertuliana a Tot es mou. I personalment, aquest sí que em va semblar tot un descobriment. La Marta és una dona amb molta personalitat que crec que a dia d'avui és l'única cara visible de la tele catalana que parla sobre moda. A sobre té un discurs inclusiu i gens elitista. I hem de dir que ens encanta el seu pentinat. Sí? Crec que estàs d'acord? Sí. Llavors, de tot això, què passa? Només traiem dos noms, el Marc Giró i la Marta Pontnou. Sí, són professionals del sector. Ens sonen per tenir o haver tingut alguna secció a TV3, però, només dues persones. Ja, efectivament. És exactament en aquest punt on volia arribar. Com ens podem plantejar si es pot parlar de moda en català si només tenim dos referents, per dir-ho d'alguna manera, i els dos són majors de 40, que això no vol dir que no siguin vàlids, tot el contrari, però vinga, va, on estan els referents juvenils? Si ens comparem amb qualsevol altra societat, anem molt endarrerits. Ni It Girls, ni It Boys, ni influencers, ni revistes, ni programes, ni res. I d'aquí crec que podem estirar de dos fils. Estira, cuéntame más. Primer, que aquesta situació reflecteix clarament el pes del català en el nostre present, que ens queixem que no tenim influx de moda comunicant en català. Crec que és un discurs bastant amanit ja. Si vull arribar a més gent, parlaré amb la llengua de més parlants. Fi de la discussió. Sembla un raonament lògic, però em costa entendre, tot i així, després de tants anys de l'existència de YouTube i d'Insta, en sèrio ningú ho ha provat o ha aconseguit triomfar en català? Sí, exacte, una aposta, diguéssim, diferent. Això de que, no sé, tots els emprenedors estan buscant nichos de mercado nous, doncs, jolín, això que encara no s'ha provat o no s'ha explotat lo suficient. Sí que és veritat que ara tenim la gent de Canal Malaya que comentàvem que sí que està tirant per aquí, de dir, va, anem a fer contingut audiovisual en català, però sí que és veritat que ha arribat supertard, perquè tenim plataformes supervisuals com les que has dit, que a més tens l'opció de subtitular el text, o sigui, no sé, que podria ser una porta superfàcil d'obrir, no? I ningú, diguéssim, que s'ha atrevit, sobretot en moda. Sí, i sí que és veritat que ara, amb el boom aquest de podcast, ara en català l'any passat van sortir la tira, i que és el que tu deies, el Canal Malaya, també Mutzeta, que està darrere està TV3, jo què sé, molts programes, molts d'ells autogestionats, rotllo, vinga, doncs ens tirem a
a la piscina fem un programa així, un podcast, el que sigui a YouTube, però això no hi ha com recolzament darrere i és el que em sembla molt fort. Són programes de valents, o sigui, gent que ha dit, vinga, no hi ha recolzament, però això ho faig perquè sí, perquè creo en ello. Jo me lo guiso, yo me lo como. I suposo que és una mica el de sempre, el pensament de si em limito a expressar el meu discurs en un idioma minoritari, m'estaré tancant a possibles curros i bla, bla, bla. El que també reflecteix que les marques nacionals que col·laboren amb les influencers, bloggers, youtubers i demés tampoc s'impliquen ni es preocupen per intentar arribar a nosaltres amb el nostre idioma ni apropar-se a la realitat de cada territori, el que seria tot un puntazo, la veritat. I sí que és veritat que comença a veure marques que abans només treballen amb gent castellanoparlant que estan apostant per gent local. Sí. Ara mateix també al cap Plátano Melón, que està fent un munt de col·laboracions, un munt tampoc, però sí que està apostant per influencers catalans a dir ei, feu-me contingut en català d'això. Sí. Exacte. Si ja estan normalitzant parlar de sexe en català a les xarxes, marques de moda, animeu-vos i enseu-vos, sisplau, us ho demanem. Sí, tant, que a més semblaria que el sexe, no sé, és algo més difícil, ara ja no tant, perquè ja ho tenim com molt normalitzat, han sortit un munt de marques això de joguines i tal, però que sí que, no sé, quan ho presentes així com, vale, em prendré en això, podria ser una mica més tabú. I s'estan fent abans col·laboracions de joguines sexuals que de moda. Hola, bon dia, com pot ser això? Però bueno, bé, però ara, aquest avenç que hem fet amb el sexe, fem-lo amb la moda, per favor. I deies, Raquel, que teníem 2 fils per estirar. Hem estirat d'un fil. Quin és l'altre fil? Quina és l'altra conclusió que extreies? Doncs que no tenim ni idea de com parlar de moda en català. Ens falten paraules i això és perquè mai se'ns ha parlat, perquè no hi ha hagut cap plataforma de comunicació que apostés per ell. Ja està clar que si preguntes a qui li interessa la moda, no molta gent aixecaria la mà. Però si ens fixem en la televisió espanyola, allà sí que tenen espai, tant amb el programa de Flash Moda com el talent de Maestros de Costura. 2 estils ben diferents per atreure públics ben diferents. Que a tu t'interessa la moda i vols estar al corrent de les últimes novetats i aprofundir-ne. Doncs tens el Flash Moda, que crec que t'ho faran el dissabte al migdia, i ja estàs informat. I els que busquen pur entreteniment, una mica de mamoneo, salseo i de rasquis, et colen una mica de divulgació del sector, doncs tens Maestros de Costura. I no em crec que avui en dia a Catalunya no tingués èxit un programa ben fet d'aquesta temàtica, perquè la moda és algo més enllà de vestir-se i, de fet, ens toca a tots. I és comunicació, és cultura, és història, indústria, innovació i un llarg etcètera. Sí, fins i tot se'm ve al cap el Cámbiame, no? Que també anava una mica així com de roba, però que és veritat que la gent ho mirava també per les històries de vida, així una mica fosques, o potser pels presentadors, però que és el que diem, jo opino igual, que segur que avui en dia tindria èxit un programa de moda en català que, no sé, i a més, diria, Raquel, i ara em corregiràs o no, que això de que tindria èxit no és alguna cosa que pensem només nosaltres, no? Exacte. L'altre dia vam poder xerrar una estona amb algú que ja hem esmentat i que ens va donar la seva opinió. Per favor, moment del gran reveal, nom de la persona que ens va concedir l'honor. Doncs el Marc Giró, amiga. Meravellosa estoneta ens va cedir per comentar aquests temes i escolteu bé perquè aquestes van ser les seves declaracions. De moda en català és una demència, diguéssim, una deficiència que té aquest país, vull dir Catalunya, perquè de moda en català es pot parlar en català, perquè bé que parles d'una altra cosa, pots parlar de qualsevol cosa. I a més hi ha gent preparada per fer-ho i en el cas de català, el que passa que no hi ha empresaris, no ha interessat mai fer una revista de moda en català, jo no sé per què serà, però això és una cosa que és així. Veieu? L'exdirector de Marie Claire recolzant-nos, però no tot és tan fàcil. La televisió no ha estat mai un bon lloc, a Espanya almenys, o a Catalunya, un bon lloc per parlar de moda. Perquè la moda a l'hora de parlar necessita una certa distància. Això s'ha trencat, o aparentment s'ha trencat. Després, si ho penséssim bé, no és veritat. Però tu has de fer veure, a la revista de moda, fer veure que està per sobre del consumidor, diguéssim. Era la pastanaga. Tu has d'ensenyar la pastanaga i el consumidor ha de fer... I hi havia tot un procés d'aspiració. Nosaltres jugàvem amb l'aspiració del personal. Tu havies de demostrar a l'altre, d'alguna manera, que hi havia una vida millor de la que ell o ella estava portant, no?
Així doncs, el que dèiem, potser no s'ha apostat suficientment per ell, i que és una temàtica que potser podries dir que és una mica difícil per l'acotació de públic, més tenint en compte que cada cop menys persones miren la tele. Però després de deixar clar que efectivament hi ha una clara manca de referents i que potser es podria fer alguna coseta més, jo vinc a aportar una mica d'esperança, Reig, si em permets, saps que tinc alguna cosa pensadeta, crec que saps de què parlaré. Sí, i quan m'ho vas comentar, jo, que estic bastant desvinculada d'aquesta aplicació, tot s'ha de dir, em va sorprendre bastant. Però, vinga, va, endavant amb el bri d'esperança, Núria. Però abans de que comencis, avís pels que us heu quedat amb ganes de saber què més ens va comentar el Marc. Tindreu l'entrevista sencera publicada molt aviat perquè va ser tota una masterclass, així que no patiu. I ara sí, Núria, vinga, va, comença. Vale, espero que ningú ens deixi d'escoltar en quan senti la paraula màgica que tanta tírria sol despertar entre alguns. Però sí, us vull venir a comentar cosetes de TikTok. I és que aquí és on he descobert el que podria ser la pista o la senyal que estàvem esperant per començar a parlar de moda en català. Jo, de veritat, no vinc a vendre-us l'aplicació, que sí, és molt addictiva i no només és jovent veient coses sexualitzades, però vinc a dir-vos que hi ha un segment de gent fent TikToks en català explicant coses de la seva vida, tipus story times o fent contingut informatiu d'alguna mena, i aquí dins he trobat un parell o tres de perfils que m'han fet pensar que això de comentar temes de tendències i coses de roba i marques en general sí que pot tenir un públic interessant i interessat. Jo almenys li vaig donar un like. Molt bé, doncs, explica'ns quins són aquests perfils, que tancarem el programa amb això com a llavor del que s'està cuinant a TikTok Catalunya i que ens agradaria que comencés a créixer poquet a poquet. No sé si només a TikTok, però en general, gent, feu, parleu, discutiu o jutgeu la moda en català, que volem més contingut. Efectivament. Jo us parlo només breument de tres comptes. La de la Laia Paf, la de la Núria Ribas i la de la Paula de Mediterranean Style. Aquesta última m'ha fet molta curiositat perquè té un perfil on només parla de moda, curiositats, informació, notícies, etc. I igual et fa un vídeo en català que te'l fa en castellà, cosa que és bastant rara perquè normalment la gent, diguéssim, que es posiciona molt en aquest sentit per no marejar l'audiència o per fidelitzar-la i tal, i ella, diguéssim, que s'ho va combinant i no sé si li funciona del tot o no, però cal dir que té 5.000 seguidors a TikTok. A Instagram té 500 i només parla en català. Curiós a analitzar. Però bueno, que m'ha agradat. Algú que parla de moda en català a TikTok. Curiós, interessant, nou, sí. Quins accessoris portarem aquest 2021? En sabates la punta quadrada és el rei. Fa un parell d'anys Prada va posar molt de moda les diademes en plan molt Blair Waldorf i ara es tornen a portar, semblava que les havien perdut una mica, però es porten bisuteria, l'or segueix sent el rei. Però ara en comptes de combinar-ne diversos, el que en portarem és un, però més grandote. Punt per la Paula, que has dit que la trobem com a? Mediterranean Style. Després tenim a la Laia Paf, que també fa una mica de tot, no exclusivament de moda, és més, jo diria que no quasi res, però ha creat una secció digna de menció que es diu És moda o un cos normatiu, que a mi m'ha agradat. I aquí comenta els clàssics looks que et surten a Pinterest, no? De samarreta blanca i texans, que la típica model californiana fa que sembli un lookazo, però que en veritat no té res de res, o sigui, una samarreta blanca i un texà. Així que, no sé, molt guai la secció de la Laia. Benvinguts i benvingudes a la secció És moda o un cos normatiu? Secció on recreem modelets per saber si són moda o si ens agraden perquè és un cos normatiu ideal del Paraguai. Aleshores, avui serà Bella Hadid Edition. Avui serem víctimes, o serà ella la víctima, de la Bella Hadid, que porta aquest look aquest modelet super d'estiu. Però en general sí que m'agrada. O sigui, jo em veig en una caleta de la Costa Brava així, bastant diva, la veritat. Doncs sí, em crida molt l'atenció perquè sí que és veritat que hi ha cops que veiem un outfit i dius, hòstia, doncs m'agrada i no saps si és per la roba o per qui ho porta perquè dius, joder, està molt bo, té un cos que flipes o és guapíssima o guapíssim. Però és això, o sigui, millor aquella roba la veus amb un penjador i dius, pues vaya merda. I potser tu poses tu i dius, hòstia, doncs m'ha sorprès.
al cap i a fi, tot això és amb l'actitud que ho portis, jo crec. Sí, molts cops és com el estilazo que tu tinguis o la foto o per on t'has fet això, l'angle de la fotografia, no? Però és curiós perquè diguéssim real que si ho veiessis a una botiga o un penjador o fins i tot que són coses que tenim a l'armari però que no els hi donem valor fins que veiem a l'influencer de turno portant-ho i dient oh, és una samarreta blanca superbàsica de 2 euros i uns pantalons de l'any de la Picó que, no sé, fins ara no li havia donat importància, no? Però sí, és, no sé, interessant, sorprenent, curiós, com a poc. I per últim us comento un parell de vídeos que han fet la Núria Ribas i la seva amiga Laura i que no parlen estrictament de moda, però que han tret un tema que m'encanta i que segur que voldré comentar més endavant perquè, sí, em sembla molt interessant i és algú relacionat amb el que has comentat tu abans de que falten paraules en català. A més, crec que l'Ofèlia de Malaya també ho ha esmentat algun cop. Falten paraules en català i la Núria i la Laura fan un parell de vídeos traduint paraules que no tenen traducció o que no els hem donat com un concepte en català i real aquest vídeo m'ha semblat meravellós. Jo visc enamorada de com han traduït la paraula crush. O sigui, crush, el típic crush d'amor de primera vista, no? Sí, aquest crush. A partir d'ara, sisplau, li hem de dir crustonet, perquè elles ho van proposar, a mi m'encanta i perquè necessitem començar a inventar o adaptar paraules i sobretot en l'àmbit de la moda, perquè és que, no sé, una amiga, per exemple, que ha començat a estudiar italià, m'ha explicat que els italians tenen 4 paraules per cada un dels trajes que existeixen. Crec que 2 tipus de noi i 2 tipus de trajes de noia. I en català se li diu vestit. Tant el que porta el noi, per exemple, en una boda, diguéssim, els típics, tant el que porta el noi, allò es diu vestit de nuvi, i el que porta la noia, vestit de núvia. Ni traje, ni tratge, ni res d'això. I realment, sincerament, m'ha semblat un buit en el llenguatge, la veritat. O sigui, i per corroborar aquesta teoria, que ja potser us em tireu de sobre perquè no esteu d'acord, però penseu en això. Tenim una paraula per pantalons pitillo? No la tenim. No la tenim ni per pitillo ni per moltes altres coses. I ja ho parlarem perquè ho deixem aquí, però deixem la proposta a l'aire perquè algú la inventi o faci alguna cosa al respecte que jo penso que és necessari. Sí, totalment, perquè crec, allò que comentaves de l'Ofèlia que havia dit que no hi havia paraules en català, crec que va ser ella qui va fer un tuit exactament preguntant això de vale, com diem en català pantalons pitillo, i és molt fort perquè és algú del nostre dia a dia i que no tenim paraula. Així que hem de començar a fer el nostre diccionari, Núria. Sisplau, sí. A més, o sigui, el patrocinarem nosaltres, el que sigui, però necessitem més paraules. Està claríssim. Està claríssim. Però vinga, va. Ara passem a la recomanació de la setmana. Doncs la meva recomanació d'avui és el canal d'un noi que es diu Gerard Cortez. El podeu trobar a YouTube, el podeu trobar a Instagram i el podeu trobar a Twitter, que fa un contingut molt interessant relacionat amb moda. Ell treballa en aquest sector i a mi em sembla molt interessant la seva feina i els seus vídeos, sobretot, perquè comenta tant esdeveniments de moda o que, no sé, la moda té un pes important, com per exemple la gala del Met, però també fa reflexions, anàlisis, tot això de vestuaritzar pel·lícules, de si la moda i la política, per exemple, estan relacionades i com. No sé, m'agrada molt com opina aquest noi, es veu que sap del que parla, explica molt bé les coses, fa referències molt xules i jo us ho deixo aquí perquè em sembla molt interessant. A més, punt positiu, ell és mexicà i vesteix normalment i dona molta veu a marques made in Mexico. Llavors també està com potenciant, motivant, animant a la gent a que vesteixi amb moda de proximitat. Així que, per a mi, és un 10. Sí, jo no el coneixia fins que m'ho has dit l'altre dia i ahir vaig estar mirant un dels seus vídeos, que era el d'Emily in Paris, que comentava com els modelets que portava i tal, i em va semblar tan interessant, o sigui, té tantes referències, té tantes connexions de això està inspirat en tal, i et començava a bombardejar amb noms que dius, però qui és aquesta gent? O sigui, té una cultura darrere molt heavy, o s'informa molt. Però molt guai, ho trobo molt interessant. I per la meva part, avui us torno a portar un compte d'Instagram. Aquest es diu Manual de Moda, que
que també té una web, però prefereixo 1000 cops més a l'Insta, on podem trobar d'una forma molt ràpida i supervisual anàlisis de tot el que pots imaginar del món de la moda. Et pots tirar hores mirant tots els seus posts i aprenent d'història, d'actualitat i de com funciona aquest mundillo. La veritat és que ho trobo superinteressant. Doncs sí. Farem una ullada, farem un follow, però hem de dir, Raquel, que això és tot per avui. Ja hem acabat el programa, però no ens anem, com sempre, sense despedir-nos i sense donar-li les gràcies a l'Anna Cervero per la gran identitat gràfica que ens va crear, que ens encanta, que és de lo más colorida i que ens representa molt bé. No sé, a mi m'agrada, és molt simpàtica, espero que us encanti, però, no sé, em dona alegria. Anna, moltes gràcies. I a l'Oriol Palomeque, que ens ha cedit el hitazo que fiquem al principi i al final de cada programa i que ens posa a tope, ens anima cada dia gris, lo llena de colores. Així que, Uri, també, moltíssimes gràcies. Busqueu-lo a Spotify i pateu-lo a reproduccions. Aquí ens acomiadem i esperem escoltar-nos molt aviat. Adéu! Sóc una nena supermona i això no és fàcil de portar. La més distreta de la classe, però també la que té més likes. Porto extensions a les pestanyes i avui m'he fet metges per tot el cap.